tal? Com esteu? Espero que estigueu bé. Bé, amb el vídeo d'avui anem a comprendre visualment les funcions quadràtiques i la representació gràfica que tenen sobre un sistema d'eixos cartesians. Per fer-ho utilitzarem aquest programa, aquesta aplicació, que és la famosa GeoGebra, i en concret la seva funció de calculadora gràfica. Bé, jo us animo a que entreu i que toqueu totes les opcions, totes les icones que hi ha, i que us adoneu vosaltres mateixos de com funciona. És la millor manera. Bé, el que faré primer de tot serà escriure l'aspecte que té una funció quadràtica. Per fer-ho, ja sabeu, l'icona que hi ha aquí a baix a l'esquerra, se mos obri aquesta finestra de teclat numèric o alfa. Aquí seria una altra opció de funcions i aquí de símbols. Ok, doncs anem a començar. L'aspecte que té una funció quadràtica és i, no s'escriu, torno a començar, ara sí, i igual a x quadrat més b x i més c. Bé, abans de que se me despleguin unes línies que ara me sortiran si jo tancàs aquí aquest teclat, anem a pegar-li una ullada a l'expressió que té una funció quadràtica. I igual a x quadrat més bx més c. Això què vol dir? I igual un nombre x quadrat més un altre nombre x més c. Què vol dir això? X quadrat amb un coeficient a, la x amb el coeficient b i el c, que és el terme independent, el número que veureu tot sol. Això és l'expressió que té una funció quadràtica. I això no vol dir que la a sempre hagi de ser positiva, la b positiva i la c positiva. Això vol dir que tindrem un número acompanyant, si voleu, a la x quadrat, un nombre acompanyant a la x i un nombre tot sol. El primer que hem de fer és saber que tenim identificada aquesta expressió d'una funció quadràtica. A què em refereixo? Em refereixo a que si veiem una, sabem identificar la a, la b i la c, siguin positius o siguin negatius. Abans de fer-ho, el més important, això és l'expressió d'una funció quadràtica, que per cert, la seva representació gràfica és una paràbola, que ara veureu quin aspecte té una paràbola. Només tenim una condició perquè una funció sigui una funció quadràtica, i és que la a no pot ser 0. Per què? Perquè si la a fos 0, això d'aquí no ho tindríem. Tindríem només això d'aquí. Correcte? I això d'aquí
no és una funció quadràtica. Això d'aquí és l'aspecte d'algo que també coneixem i és la funció més elemental que existeix, que és una funció lineal. La representació gràfica de la qual ja sabem que és una recta. Per tant, sempre haurem de tenir algo amb la x quadrat. Sempre haurem de tenir un terme amb la x quadrat. La b i la c ens dona igual, en el sentit que poden ser 0. La b pot ser 0, per tant no tindríem cap terme amb la x. La c podria ser 0, per tant no tindríem cap nombre tot sol, no tindríem terme independent, i fins i tot podrien ser la b0 i la c0. Podria donar-se el cas que només tinguem un terme amb la x quadrat. Però és que és l'única condició, tenir terme amb x quadrat. La b i la c ens dona igual, perquè sigui funció quadràtica. Bé, vaig a inventar-me alguns exemples concrets de paràbola. Millor dit, de funció quadràtica, i al costat, en el sistema d'eixos cartesians que teniu, veureu quina paràbola és, perquè ja sabeu que una calculadora gràfica, quan definim aquí la nostra funció concreta, automàticament va dibuixant la funció. Vaig a canviar aquest 2, que no sigui un 2, vaig a ficar un 5, per exemple. Ok. Bueno, aquí veieu què és una paràbola. Una paràbola doncs, té forma de U, si voleu. Una U molt especial. El que té d'especial és que ha de ser funció. Per tant, una U, com per exemple aquesta que veig aquí de calculadora, si dibuixéssim aquesta U en un sistema d'eixos cartesians no seria funció, perquè incompliríem que una x només pot tenir una imatge de i per ser funció. Doncs bueno, això és una paràbola. Vaig a canviar aquí algun nombre, algun coeficient. Vaig a ficar aquí un -3, per exemple. Aquí un -2 i aquí, bueno, doncs res. En aquest cas, la nostra A valdria -3, la nostra B valdria -2 i la nostra C valdria 0. Si afegim un 7 aquí i aquí passa a valdre -4 i aquí ficàssim un 5, mireu, és que estava aquí dalt la nostra paràbola, doncs anem a identificar la A valdria 5, un 5 positiu, la B valdria un 4 positiu i la C valdria un 7 positiu. Aquí dona la casualitat que A, B i C són termes positius. Anem a canviar alguna cosa més. Això que sigui un 1. S'ha mogut la paràbola una mica. I aquí anem a ficar una C que sigui -2. S'ha tornat a moure. Aquí la A valdria 5, la B -1 i la C -2. Com seria una paràbola o que no tingués terme amb x? Aquí la teniu. Continua sent una paràbola, continua sent una funció quadràtica, perquè allò important és que la A no sigui 0. Què passaria si la A en compte de 5 fos -5? Aquí ho teniu. Bé, com heu vist, les paràboles poden anar cap a dalt, poden anar cap a baix.
Vaig a dibuixar una paràbola que sigui més polida. Dos x quadrat menys x i més... No, mira, que sigui negatiu menys 1 o menys 3. Ok, així. Aquí teniu la nostra paràbola. Bé, anem a identificar, per cert, la A valdria 2, la B menys 1, recordeu que el coeficient 1 no es posa, tampoc el menys 1, i la nostra C valdria menys 3. Doncs aquí veieu una paràbola que va cap a dalt. Una paràbola que va cap a dalt s'anomena còncava. Còncava. I aquí vaig a inventar-me una paràbola que vagi cap a baix. Aquí la teniu. Una paràbola que va cap a baix s'anomena convexa. Per tant, tenim aquesta paràbola que és convexa o, per exemple, aquesta altra paràbola que és còncava. Bé, només de mirar una funció quadràtica, l'aspecte que té, només de mirar l'aspecte que té, només d'identificar visualment la A, la B i la C, podem saber les tres coses que us explicaré en el vídeo d'ara. Lo primer de tot, si la nostra A és positiva, com per exemple aquest cas, que és un 4 positiu, la paràbola anirà cap a dalt, la paràbola serà còncava. Però si la nostra A és negativa, la nostra paràbola serà convexa. Tan simple com això. Una positiva ens implicarà una paràbola còncava, una negativa ens implicarà una paràbola convexa. Més coses. La segona cosa important. En matemàtiques hi ha un concepte que és el valor absolut d'un nombre. No sé si ho haureu vist mai, que és un nombre escrit entre dues barres. No sé si aquí pot sortir el símbol. Mireu, sí, aquí. Aquí vaig a inventar-me algo simplement perquè veieu no, així no és. Primer supos que haurem d'escriure el símbol i després el número. Vale. Aquí veieu el número 5 entre barres. Això és el valor absolut d'un nombre. Què vol dir? Que contestam el nombre sempre en positiu, o el que és el mateix, prescindint del seu signe. Prescindint del seu signe sempre en positiu. Quin és el valor absolut de menys 4? 4. Quin és el valor absolut del nombre positiu 11? 11. Quin és el valor absolut del nombre negatiu menys 45? 45. Quin és el valor absolut del nombre 0, que no té signe? Doncs 0. Valor absolut del nombre 3. 3. Valor absolut de la fracció 3 partit 5? Doncs 3 partit 5. Valor absolut de la fracció menys 43 partit 5? Doncs sempre en positiu, 43 partit 5. Per a què serveix?
pensar o considerar el valor absolut d'un nombre. Serveix per a pensar en la seva magnitud independentment de si és positiu o si és negatiu. És com pensar que encara que tu deguis al banc 3 milions d'euros, tens molt. Com a valor absolut, tu tens molt. El problema és que és negatiu, però com a valor absolut, deure al banc 3 milions d'euros, estaríem parlant del valor absolut de menys 3 milions, no sé si abans he dit 1.000, el valor absolut de menys 3 milions és 3 milions, de manera absoluta. I repeteixo, això ens serveix per a saber si un nombre és gran o petit independentment del seu signe. Doncs aquí vindria la segona informació que podem treure d'una funció quadràtica només de mirar, m'estic inventant ara una, només de mirar la... Aquí no sé per què m'han sortit ara. Només de mirar la nostra A. Doncs fixeu-vos. A major valor absolut de la A, tant si és positiu com si és negatiu, a major valor absolut de la A, tant si és positiu com si és negatiu, la nostra paràbola serà més estreta. A major valor absolut de la A. Oblida't del seu signe. Si tens una A gran, independentment del seu signe, serà més estreta. I si tens una A amb el valor absolut menor, serà més ampla. Quin és el problema aquí? Que percebre com és algo hem de tenir una referència que jo vos he de donar. Quina és la nostra referència per saber si una paràbola és estreta o ampla? Doncs la nostra referència és, atenció, l'1. El nombre 1. De fet, aquesta és la nostra paràbola de referència. Anem a identificar-la, la A, la B i la C. La A val 1, que no s'escriu, la B 0, la C 0, cap problema, però aquí la protagonista és la A, que val 1. Veieu com és aquesta paràbola? Veieu-la amb l'escala aquesta que tenim. Mireu que anem de poc en poc. Bueno, això supos que era el banc. Això és el banc que m'està reclamant els 3 milions d'euros. Li hauré de llevar les piles al telèfon o m'estarà sonant més. Perquè el banc vol que li torni. Bueno, ja està arreglat el problema del telèfon. Bé, i com vos estava dient, veieu-la a l'escala, estem aquí en nombres doncs, petits, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, no? Amb aquest aspecte, un ha de, més o menys, per dir-ho d'alguna manera, memoritzar la pinta que té això, no? I això és la nostra referència. Estic parlant la nostra referència d'ampla o estreta. La nostra referència d'ampla o estreta és la A1. O, si voleu, la A menys 1, que és igual d'ampla, igual de normal, però en compte de còncava, convexa. Però això és el nostre aspecte
de referència. Repetim, aquí la A valdria menys 1, convexa, i aquí la nostra A val 1, còncava. Anem a experimentar per confirmar que efectivament a major valor absolut la nostra paràbola serà més estreta. Atenció, en compte d'un 1, un 4 més estreta. En compte d'un 4, un 7 més estreta encara. En compte d'un 7, un 12 més estreta encara. I el mateix passa si la paràbola és convexa. Menys 12, igual però convexa. Menys 7. Menys 19. Fixeu-vos, acabo de posar-vos exemples on el valor absolut de la A és més gran que 1 i per tant la nostra paràbola serà més estreta. Per cert, estic fent l'exemple amb una funció quadràtica que la seva b val 0 i la seva c val 0. Ens dona igual per lo que vos estic explicant. La protagonista és la A. Què és o com seria un exemple d'una paràbola amb una A menor que 1? Doncs una A menor que 1 és una A que valgui 0, algo. Quan trobam valors de 0, algo? Ho trobam en les fraccions pròpies. Aquí la teniu. Una paràbola més ampla que la normal. Vaig a canviar aquí. Per fer el 0, més petit, l'únic que he de fer, si vull aprofitar el 4, augmentar el denominador. Més ampla, més ampla, més ampla encara. Jo crec que de fet podria aquí escriure, no és massa elegant, el 0, algo. Buf! A veure, 0,2. Ara, 0,2, és a dir, se pot escriure també amb decimals, el 0,15 més ampla, 0,09, a veure, més ampla encara, i de fet la podríem dibuixar tan ampla. Mireu, quasi sembla una recta. Bueno, hem de fer zoom cap enrere per veure l'aspecte de paràbola, perquè és molt, molt ampla. Us doneu compte? Exactament els mateixos exemples que us acabo de donar valdrien si la A fos negativa. Simplement la nostra paràbola serà convexa. Vaig a fer exemples d'abans, menys 0,4, a veure, una mica més ampla, menys 0,11, més ampla, d'acord? I d'això seria la informació que ens dona la A. Primera, una A positiva, la paràbola és còncava, una A negativa, la paràbola és convexa. Si el valor absolut de la A és major que 1, la paràbola serà més estreta. Si el valor absolut de la A és menor que 1, un 0, algo, la paràbola serà més ampla. Que la referència. Quina és la nostra referència? La torno a dibuixar. La nostra referència és una paràbola amb la A que valgui 1. O si algú té simpatia pels negatius, que valgui menys 1. Simplement la paràbola és convexa. D'acord? Ja us he explicat dues informacions que ens dona
la funció quadràtica només de mirar-la. Quina és la tercera informació que ens dona només de mirar? Dic només de mirar, sense haver de fer cap ni una operació matemàtica. Doncs la C. La C. Quina informació ens dona la C? Ens diu el punt de l'eix d'ordenades, el vertical, per on tallarà la paràbola. Per exemple, si jo aquí fico... Aquesta és la paràbola de referència còncava, diguem-ne, no? Amb la U. Què passa si jo aquí fico una C? Per tant, mos oblidam ara, per lo que us estic explicant, mos oblidam del terme BX. Si fico aquí la C, el terme independent, el número tot sol, que sigui un més 3, atenció, aquesta mateixa paràbola, amb la mateixa pinta, tallarà l'eix d'ordenades pel punt 3. Atenció, aquí la teniu. Aquí la teniu. Si jo dic que la C valgui menys 1, tallarà pel menys 1. Vaig a inventar-me algun terme amb la B. Més 4x menys 1. Paràbola. Anem a revisar-ho tot. La A val 1, positiva. Per tant, còncava. Segona informació, valor absolut de la A, valor absolut del número 1, val 1, que és precisament la referència. Per tant, aquesta paràbola serà normal, ni ampla ni estreta. I la C val menys 1 i això ens hauria de dir que la paràbola talla pel menys 1. Efectivament. Ahí ho teniu. D'acord? Un altre exemple. Menys 3, la B me dona igual. Estic posant exemples on la informació mos la dona la A i la C. I això que valgui, pues, el positiu 2. Anem a mirar-la, aquesta paràbola. La A val menys 3, negativa. Per tant, la paràbola és convexa. És correcte que la paràbola és convexa? Sí. Valor absolut de la nostra A seria valor absolut del nombre menys 3. Què val el valor absolut del nombre negatiu menys 3? Un 3 positiu, que comparant-lo amb l'1 és més gran que l'1. Per tant, serà més estreta. Efectivament, aquesta paràbola que ens ha sortit, que ens ha dibuixat automàticament la calculadora gràfica, és més estreta que la de referència. I finalment, només de mirar, la C val 2 ens diu que la paràbola talla l'eix d'ordenades pel 2. Això és correcte? Sí, sí que és correcte. Un altre exemple. Vull una fracció. Ja no sé què tenia abans. Jo què sé, un més 3x i la C més 3. Vale, anem a veure què ha sortit aquí. Anem a veure aquí què ha sortit. Bueno, millor no veureu. A veure si encertam. La nostra A és... Millor no veureu perquè està clar que hem de fer un zoom per veure en vermell com ens ha sortit la paràbola. La nostra A val 6 partit 15, que serà un 0, algo, perquè és una fracció pròpia, és positiva, és un valor positiu, per tant, la paràbola ha de ser còncava. Ja veurem o no si la paràbola ens ha sortit còncava. El valor absolut de 6 partit 15
serà 6 partit 15. 6 partit 15 que val 0, algo. El nombre 0, algo serà més petit que 1, que és la nostra referència, i per tant serà una paràbola més estreta del normal. I finalment, la nostra C, només de mirar això, val 3. Per tant, ha de tallar la paràbola ha de tallar l'eix d'ordenades pel 3. Repeteixo, A positiva serà còncava. A 0, algo en el seu valor absolut serà més estreta del normal. C3 tallarà l'eix d'ordenades pel 3. Anem a veure amb el zoom, amb valors... Ui, perdoneu, m'he equivocat, perdoneu. Com que el valor absolut de la A és 0, algo, el que serà és més ample. Serà més ample. M'he donat compte ara fent el zoom. Repetim, A positiva, còncava, A 0, algo més ample del normal, C3 tallarà l'eix d'ordenades pel 3. Anem a veure, estic fent zoom. Fixeu-vos com he d'ampliar per veure la pinta de la paràbola. Si estic en una escala normal, com aquesta, veieu que és més ampla. Anem a veure si ha tallat pel 3. Doncs sí, es veu clarament que sí. Darrer exemple. Imagineu-vos la B, és que me dona igual, la deixo tal qual. Home, vull explicar que la B influeix en la paràbola. No us penseu que la B no pinta res. La B pinta. La B pinta en situar. La B pinta en situar la paràbola, igual que la C pinta en situar a la paràbola. Però a lo que em refereixo és que la B, només de mirar-la no te dona informació com si te dona la A i la C. Molt bé. Vaig a aquí ficar un -2, per exemple. Perfecte que no es vegi la paràbola. Ara després fem zoom, veurem si surt el que dèiem o no. A veure, la A és negativa. Per tant, la paràbola serà convexa. En segon lloc, aquesta fracció, 47 partit 15, podem agafar la calculadora i veure quin número dona, però jo el que veig és que és una fracció impròpia. Per tant, el resultat de la divisió serà un nombre major que 1. Per tant, en valor absolut serà un nombre major que 1 i, per tant, la paràbola serà més estreta del normal. I finalment la C val -2, per tant la paràbola hauria de tallar l'eix d'ordenades pel punt -2. Repetim, A negativa, paràbola convexa. Valor absolut de la A, què val? Això, oblidant-nos del signe, un número més gran que 1, per tant serà més estreta del normal. I finalment la C-2 tallarà l'eix d'ordenades pel punt -2. Anem a veure? Efectivament, aquí la tenim. Una paràbola més estreta del normal, convexa, a veure, no molt més estreta del normal, però sí més estreta del normal, convexa, i efectivament talla l'eix d'ordenades pel -2. Mireu, si aquí jo m'hagués inventat una fracció pròpia, seria igual però més ampla. A veure això. Quan sembla una recta, mireu que superampla. Bueno, paràbola igual però més ampla no, hi ha moltes coses diferents. Sí que ha conservat què? Ha conservat que és convexa i ha conservat que com que la C no l'he tocat, continua tallant
pel menys 2. Mireu, a una escala normal es nota clarament que és molt més ampla. Bé, una paràbola té altres elements importantíssims però que no explicaré ara en el vídeo i que aquesta calculadora gràfica senyala perquè efectivament és que són molt importants, que són el vèrtex de la paràbola, que és el punt on s'assoleix el màxim en cas de ser convexa, o el mínim en cas de ser, a veure, no sé per què no m'ho està marcant, en cas de ser còncava, i anem a la d'abans. Aquesta és la d'abans. I els altres punts que havia marcat abans, punts notables, aquí està, són els punts per on la paràbola talla l'eix d'abscissa. L'eix d'abscisses que serien l'A i el B que teniu aquí. Aquí teniu el que són els 4, bueno, ja ho ha dit aquí, quan he marcat els punts notables. El vèrtex, punt de tall amb l'eix d'ordenades i punts de tall amb l'eix de abscisses, que no explicaré en aquest vídeo. D'acord? I d'això és tot. Moltes gràcies.